Si t'interessa un llibre electrònic i vols saber si el tenim a la biblioteca de la UOC per consultar-lo, pots cercar-lo al cercador de la biblioteca. Per exemple, si vols saber quins llibres electrònics de Manuel Castells tenim disponibles a la biblioteca, escriu Manuel Castells al camp de cerca i fes clic a la icona en forma de lupa per executar la cerca. Amb els resultats a la vista, caldrà aplicar-hi un parell de filtres perquè només es mostrin els llibres electrònics disponibles al catàleg de la biblioteca. Per fer-ho, seleccionem l'opció Ítems amb el text complet en línia i l'opció Llibre barra llibre electrònic per limitar la cerca als documents en format electrònic disponibles a la biblioteca. També pots delimitar la cerca per la resta de filtres de què disposes i que es mostren a la part esquerra de la pàgina de resultats de la cerca, tipus de contingut, autor, matèries i la resta d'opcions disponibles. Un cop hagis localitzat el llibre electrònic que t'interessa, pots consultar la informació d'aquest document fent clic a la lupa o bé accedir al text íntegre fent clic sobre l'enllaç Text complet en línia.